La primera galeria d'art contemporani en apostar per Menorca va ser La Cayón, ubicada molt a prop del pont de Sant Roc de Maó, seguida de Hauser & Wirth de l'Illa del Rei, i en darrer lloc s'ha obert el Centre d'Art Contemporani de l'Aió. L'exdirectora del Museu Reina Sofia de Madrid, Maria de Corral, confirma que amb elles l'illa ha iniciat un nou camí cultural que se suma a la gran tradició musical que tresora des de fa anys. Mucha gente en la isla, que hay muchos coleccionistas, ¿eh? Hay coleccionistas importantes en la isla, pero es todo gente que viene también a la isla, que viene a un hotel y a pasar unos días o alquila una casa y tiene la posibilidad de ver las galerías, de comprar. Comissària d'art amb una llarga trajectòria diu que conèixer bé l'espai d'una exposició és una feina clau a la seva professió per fer una bona selecció de les obres. Amb segona residència a l'illa, té en ment un lloc que l'inspira per organitzar-ne una. Yo creo que se podrían hacer cosas en las canteras. Sí, en Ciudadela. Hay cosas, espacios maravillosos que se podían hacer. Pero bueno, si te piden en otro sitio, pues piensas a ver cómo se puede hacer, qué podrías hacer en ese espacio, o bueno, todo depende, ¿no? Los espacios a veces son inspiradores, a veces son terribles. L'experta creu que Hauser & Wirth té molt ben plantejat el vessant divulgatiu de l'art amb els tallers dirigits a escoles i públic de l'illa, unes activitats que demostren el compromís dels galeristes amb la societat que els acull.